Els atacs a les estàtues de Fray Juníper Serra, com la que hi va haver ahir mateix aquí, en aquesta estàtua de la plaça de Sant Francesc de Palma, allà on me trob, això només se poden interpretar des del vandalisme ignorant d'alguns. I tan culpables són els que executen aquests actes contra el patrimoni cultural i històric de les nostres ciutats, com aquells que guarden silenci, o sobretot aquelles persones que arriben a justificar-ho des d'un càrrec de responsabilitat pública. El Pare Serra, canonitzat l'any 2015 pel Papa Francesc, és un dels mallorquins més internacionals de la nostra història. És l'únic espanyol que té una estàtua en el Saló Nacional de les Estàtues en el Capitoli, la seu del poder legislatiu dels Estats Units. Un home de bé que va abandonar Mallorca per embarcar-se amb una tasca missionera a Califòrnia. Va deixar la seva terra, els seus costums, per obrir camins des del respecte i des de la defensa de la dignitat de la comunitat nativa, arribant fins i tot a enfrontar-se en el poder polític d'aquells moments. El seu lema, endavant, sempre endavant, és la millor resposta a la intolerància, al fanatisme i a la mala interpretació interessada de la història per part dels que realitzen i ovacionen aquells actes. Constitueix un error monumental voler jutjar des d'una visió actual fets que varen passar fa un grapat de 100 anys, amb uns altres temps enrevoltats de circumstàncies que res tenen a veure amb les d'ara. Mirem tots endavant, aprenguem de lo que passa i construïm un present i un futur millor per a tots des del respecte en els altres, des de la tolerància i des de la igualtat, tal com defensava ja en Juníper Serra en el seu moment.